La primera fábrica del món que convertís Corfes de Mela en biomassa. El president Alberto Fabra l'ha inaugurada este matí a Crevillent. Es tracta de la planta més gran d'Espanya i una de les tres primeres d'Europa amb capacitat de producció de combustible ecològic. El cap del Consell també ha inaugurat a la localitat alacantina un dels centres de turisme ecològic més grans de tot Espanya, l'Eco Caping. Marjal Costa Blanca, unes instal·lacions que ofereixen els servicis més luxosos d'un resort a preus assequibles.